Presentem La paciència del Minotaure, d'Ivet Carbonell, 10 Premi Internacional de Literatura de Viatge a Ciutat de Benicàssim, que ha sigut publicat per Onada Edicions. Ivan, benvingut. La paciència del Minotaure i un premi. Enhorabona primer pel premi. Gràcies. Què trobem en les planes d'aquest llibre? Un llibre de viatges un tant especial. Exactament, perquè sí que és veritat que és un llibre de viatges. És un viatge per tota Europa, és un viatge als escenaris de la Segona Guerra Mundial que realitzen dos amics, Evian i Raymond, però també és un viatge per una València oblidada, una València no senyalitzada, una València que encara té les ferides de la Guerra Civil a través d'una persona major, que és el senyor Siscar, que es dedica a ensenyar-li a Evian i s'ha ciutat oculta. Paral·lelament està el viatge per tota Europa, amb Raymond, en què van recorrent els escenaris de la Segona Guerra Mundial. També tenim un tercer viatge, hem dit un viatge a València, un viatge per Europa i un viatge a Amsterdam. En el viatge a Amsterdam, Evian coneixerà la història d'Anna Frank, que, si bé la coneixia, no havia llegit el llibre. Aparentment semblen tres temes independents, però a través del viatge, del coneixement de determinades persones, Evian veurà com aquests tres viatges li permetran resoldre un enigma que diu el títol del llibre, La paciència del Minotaure. L'enigma que planteja els lectors és descobrir qui és el Minotaure que s'amaga entre les pàgines. Al llarg de la novel·la hi ha diferents pistes per a identificar-lo, alhora que recorren diversos episodis històrics de València, de la Guerra Civil, de la Segona Guerra Mundial, i la vida habitual d'Evian ambientada en aquest segle, passejant per aquests mateixos jardins, estudiant de la Facultat d'Història de Blasco Ibáñez, caminant pel carrer de la Tardor, que és aquest carrer que separa la Facultat de Filologia i la Facultat d'Història, i a través d'aquest periple, que comença a València, pega la volta per Europa i retorna a València, resoldrem un misteri de la Segona Guerra Mundial no resolt i quina relació té aquell misteri de fa molts anys amb la biografia actual del personatge principal. Que aquest misteri que queda, aquest misteri del Minotaure, en realitat és el quart viatge, el viatge interior. Exactament. Aquest viatge interior que explica que les persones som capaços de fer coses inesperades, sobretot quan tenim una motivació, com per exemple algun conte pendent. De la Segona Guerra Mundial, de la Guerra Civil, encara hi ha comptes pendents, hi ha justícia que no s'ha fet, hi ha gent que ha aconseguit fer actes criminals sense pagar per ells. Al llibre se suggereix uns quants escenaris en què hi ha actes que encara no se sap els culpables, com per exemple qui va ser la persona que va trair Anna Frank i que va descobrir on estava aquella família de jueus amagats a Amsterdam. És un dels misteris que apareix al llibre i que s'intentaran resoldre. Partixes d'un viatge real o hi ha un viatge de ficció? I quines han sigut les fonts que has utilitzat a l'hora d'escriure? El viatge sempre és real. Sempre que escric un llibre em baso en algunes experiències pròpies, perquè parlar de Berlín o parlar de Múnich sense haver estat és difícil. El viatge també és veritat. Jo no havia llegit el llibre d'Anna Frank, ho tenia pendent, i va ser anar a la casa d'Anna Frank, impressionar-me i devorar el llibre rapidíssimament, de manera que els viatges són reals. El que no és real és, evidentment, totes aquelles aventures que es passen als personatges, algunes sí, com per exemple el món de la salsa, en què els personatges comencen a ballar salsa i aprendre i un dels personatges balla fatal, això està tret directament de la meva biografia. Però altres elements són absolutament ficticis. I també m'ha ajudat moltíssim estudiar història a la Facultat d'Història de la Universitat de València, que vaig acabar fa uns anys, i que permet conèixer històries dins de la història, dins de la Segona Guerra Mundial. Tu que eres historiador saps molt bé tot el que es pot descobrir en una classe d'història i que no sabies, de manera que aquestes inquietuds, aquestes històries que vas descobrir sí que són el motor del llibre. I les fotografies que acompanyen? Les fotografies són un element essencial del llibre. Cal observar-les bé, perquè les fotografies hi ha moltes claus del llibre. Són fotografies reals, fotografies de la Segona Guerra Mundial i també quadres, quadres de Leonardo da Vinci. I també cançons en diferents idiomes de diferents autors. Aquesta amalgama de textos, aquesta diversitat de textos que hi ha al llibre, que està molt relacionada amb la trama, dona pistes per al lector sagaç, perquè faci un poc de Sherlock Holmes i pugui descobrir quina és l'explicació de la conducta dels personatges. Cal tindre paciència per a saber on s'amaga el Minotauri, quin és l'enigma del Minotauri. Exacte. Però, sobretot, cal tindre paciència per a entrar dins de lo que és la invitació al viatge, que en definitiva és el que aspira tot llibre de viatges. Efectivament, vull que m'acompanyen a aquest viatge. Què t'han dit els lectors? Els lectors m'ha sorprès moltíssim, perquè jo he de confessar que si el llibre té 240 pàgines, fins a la 220 no està clar el misteri del llibre, no resol el misteri del llibre. Jo pensava que molts lectors m'abandonarien... Si no, no seria un llibre d'Ivan Carbonell si no hi ha misteri, eh? O sigui que... Però jo tenia por que en aquell viatge m'abandonaren.
I en canvi m'ha sorprès molt que molts lectors m'han dit que el van llegir tot seguit sense poder parar. I jo la veritat és que tenia pànic de que m'abandonaren a mig en viatge i em deixaren perdut en Àustria o en la República Txeca o en algun lloc d'estos. Però no, la veritat és que els agrada molt, els enganxa moltíssim i al final la qüestió és resoldre el misteri i no llegir les 20 últimes pàgines abans de llegir el llibre, sinó al final. Anem a resoldre el misteri, que llisguen la paciència del Minotaure. Ivan Carbonell, ha sigut un plaer parlar amb tu. Enhorabona, altra vegada, per aquest de ser Premi Internacional de Literatura de Viatges, Ciutat de Benicàssim. Gràcies. Molt d'èxit en la paciència del Minotaure i molts més llibres. Moltes gràcies. I ens trobem a la fira l'any que ve. L'any que ve estarem així.